Accolade presents. Bueno, pues així hem vist els cotxes del joc, sinó que anem a veure quin trien de tots. El Test Drive, un joc meravellós de l'època del Commodore. Allà vaig a jugar, sempre jugava en el Testarossa, però vaig a triar un altre. Va, el Porsche. Anem a triar el Porsche. Yeah, ahí estem. Anem a començar en la primera etapa. El joc és manual, així que el canvi de marxes és manual. Dels primers jocs que vaig jugar jo en el que el canvi de marxes era manual. Ja estem així en la muntanya, així que accelerem. Marxa amant. La veritat és que el control és un poc, però bueno, pues de l'època, no es poden demanar més. Vale, no tira este cotxe. El camió de la brossa. Ah, menos mal. Quasi me'n vaig barranca baix. Anem a si les curves. Quan tens que adelantar no saps si vas suficient. Tira! Oh. No hem pogut esquivar el que venia de cara. Primer accident en la muntanya, però bé, no passa res. Arribarem a la a l'estació. No han tingut policia encara. Ai, que som en el barranc. Ah, però com tenim que adelantar? En sèrio. Que vinguin ja en aquestes dificultats en la primera pantalla. Un poc regolinxi, eh? Un altre camió de cara, camió de la brossa. Per mi és un camió de la brossa, sempre ha sigut el camió de la brossa, així que adelantem a un altre lento. Camió de la brossa. Curves. Ah, barranca baix. Ja ens, ves, ahí tenim la senyal ja de que estem arribant, de la gasolina, del gas station, així que estem acabant ja l'etapa. Ai, se m'ha enganxat el mando. M'ha enganxat el mando, no girava. Ha sigut culpa meva, això. És que es maneja, s'accelera en la creueta. En un mando d'Xbox, en la creueta amunt, s'accelera i ja està. I es gira en la creueta dreta o esquerra, o sea que no és el més còmode que n'hi ha per conduir, però bueno, són el drama. Bueno, arribem a l'estació, que és l'important. Música èpica. Flying Planes, 92, mare meua. Que mal.
Potholes, no sé qué son los potholes. Watch out for potholes. Creo que probaba potholes. No sé qué significa. A la segunda etapa. Anem a veure. De moment recte, fàcil. Acelerem. La veritat és que el Porsche este va prou lento. Comparat. Quan pita, així no suposa que és que... peligro. Epic canvi de rasante ahí y adelantamiento. Bueno, adelantamiento no, venía de cara. Sino que, barranco. Uy, camión. Madre mía, curva. Pero bueno. No tengo policía en cara, qué raro. Anem tan ràpids que no ni ens detecta la policia. Se veia de venir. Molt complicat era això. Bueno, hem fet un bon tramo ahí a tope. Camión. Cachis. Era difícil esquivar ese. No gires tanto. Este coche no tira. ¡Ay! ¡Me la pegué! No, no tira este coche. Va, tira. Pero això no salta el radar, ni lo lento que anem. Me estranya molt que no haya pitat ni una volta a la policia. Li pesa el cul, el coche. Gas, ja estem ahí. Va, a ver si nos choquem. Va, cuidado. Curva. ¡Ay! A tope. Bien, bueno. No ha estat mal, no ha estat mal. Però m'estranya moltíssim lo de la policia, no sé. És tan lento el cotxe que... Bueno, anem a veure. Flying back there. 114 de mitja. 3.160 puntets. Watch out for radar, si no ha pitat el radar per res, que tinc que watch out. Està tonto este o què? Watch out for radar, diu. Vinga, va, tercera etapa. Crec que he pillat el pitjor cotxe que té, podia haver pillat. A 30 diu que anem. Heu vist les senyals, eh? Un escarabajo. Però això eren gràfics tops de l'època, així que ara ho veuen els meus fills i es parteixen el cul amb els gràfics top. Baixa una, que no sé què ha passat ahir, a puja. Aconseguirà pujar dos marxes de colp. Ah, ahí està el radar. Vaig a veure si m'adelanta la policia. Va, i posa, que mos posa una multa.
passa? Speeding ticket, heu vist el speeding ticket. Ens ha posat una multa. Bueno, continuem. M'estanya molt que no isquera tan tard la policia, hasta la tercera etapa. Ara ja no ens tornarem a deixar caçar. Ja hem vist l'speeding ticket. Ai, m'ha enganyat. M'ha obert massa. Vull dir, m'ha tancat molt paper ara. Dos camions de brossa i barranca baixa anem. És prou... Però imagineu-se això en el joystick del Commodore. Suposa que per accelerar seria el joystick avant. Era un joystick prou... Ara no estic recordant-me, prou... xulo. Jolín. La mare que va, és que és molt ample este... Hola. Molt ample este cotxe. He cremat el motor, ahí. En tantes revolucions. Se m'està fent llarga esta etapa, eh? Ai. Però quan tinc que... policia davant, policia darrere, cotxe davant, per dos costats... Quan tinc que esquivar això? Jolín. Que vinga la gasolina ara ja, que no n'hi ha manera d'esta pantalla, se m'està atragantant. He de dir que hi ha una opció avui en dia en els emuladors de vides infinites, així que... I de que tardes lo que tardes en la gasolinera, ja està ahí la senyora de gasolina. Tardes lo que tardes en la gasolinera, el deixen passar, vull dir, perquè suposa que si arribes tardes molt, el diu, no has arribat el temps, així aquí. Setanta-sis, mare meua. Més lento que el cavallo del mal. És que no sé per què ha triat el Porsche. Tiene que haver triat el Ferrari. Va, quarta etapa. Mec. També aguanta poc este cotxe de revolucions. Gira. Ja està la policia ahí. A veure si se la deixem enrere. Vale, pareix que sí. A veure si no es xoquem. No caem. Quina conducció perfecta, quina conducció perfecta. S'han deixat darrere la policia. Canviem. No para de pitar això. Pumba, contra la paret, per burro. Va, arrenca baix, que me'n vaig. La paret... Aquestes curves... Estaria bé saber quina muntanya és. Si està... Si està basat en alguna muntanya coneguda o... Mare meua... Pumba, s'ha pres tantes curves.
Tinc que veure les... Ala. Ui, l'he salvat. Tinc que veure les noves versions, a veure. Intentaré buscar alguna versió nova. A veure si es pot jugar. No és molt cara. Ai. A veure què n'hi ha que fer avui en dia en el test drive. Va, la senyal de gas. On està? Toma adelantamiento. Ahí está. Oh, ay. Al barranc. Uf. Uf. A la molt paret. Ahí sí, ja era massa. Ja era massa. Ja està ahí. Bueno, quarta etapa completada. Ja queda menys. Flying planes... 100 milles, no? 3.600 puntets. Ara serà l'última etapa ja, això? En teoria són 5 etapes, ara va, anem. I la veritat és que les trobo totes iguals. No trobo diferència de... d'uns a altres. Al barranc. Vale, esquivant cotxes. Si és l'última, té que ser la més xunga de totes, no? Toma, de la tabua. Què, què? Quina conducció més fina. Roger va de jocs estarà orgullós de mi. Quan me'n veig a conduir així, no tan bé. Que vos recorde que en el canal de Twitch de Xbox Catalans fem una cursa cada mes. Els diumenges per la nit. Mantingueu-se a l'alerta i allà ens veureu conduir cotxes actuals. Bueno, conduir gent que saben conduir, jo estic per allí. Donant pena més que altra cosa. Però bueno, alguna xica amb mòbil té que... Qui posa un camió de la brossa allà enmig? Almenys amb... estalviant la multa. Perquè lo lento que anàvem, lo lento que anàvem ens pillava fijo. Vinga, ja estem acabant. Vam aquí ensenyar els que t'indiquen de la perillositat. Sense caure el barranc. Sense caure el barranc. Buah, quina velocitat. Clar, també ens molt que va ser de la curva. I ja no el dona temps de girar cap allà. La de pasta que estic deixant més reparacions, però bueno. Barranc, cuidado, policia. No m'adelantes. La policia no xoca mai? Ah, anava a dir. Pumba. Adelantat a uno i s'ha quedat la policia darrere. Ah,
aquest joc és la canya. Ah, l'estació de gas, que es deia. La senyal de gas, jo crec que ja deuríem d'estar. Ahí està. Sí, claro. Sí, claro. Com és que adelanté això? Bueno, hem arribat. A veure què passa. The end. Look in the glove box. Nice job. Keep the car. Go home. Bueno, pues ja està. El joc, ho vist? Test drive. Si tinc que posar el nom. Ha. Quedarà el meu nom registrat ahí, per los fines de... I així tens la puntuació de tots els cotxes disponibles, per si vols anar... Molt guai. Select a new car. Bueno, pues así os deixem. Vos deixen esta meravellosa música que m'encanta. I fins a un altre vídeo en un altre joc. Ja veurem... Bueno, pues ja... Es veiem un altre vídeo. Vale, adeu.